En Miquel, en Martí i l'Anna han estat seleccionats per participar a l'Expo Recerca Jove, una fira internacional de treballs de recerca de joves de 12 a 30 anys. Per ells poder participar-hi és tot un premi i és que podran exposar davant centenars de persones els seus treballs sobre ceguesa en el cas de l'Anna i de rotació i translació de la Lluna en el cas d'en Martí i en Miquel. Tots tres han fet els treballs en col·laboració amb estudiants de l'Escola Internacional Europa de Sevilla. Diuen que tot plegat és una gran experiència. Ens van presentar perquè l'Ivan Nadal ens va dir si ens volíem presentar si, i ens vam inscriure. I fa unes dues setmanes, no sé quan, ens va dir l'Ivan que sí que havíem entrat a la fira. Jo almenys vaig estar molt contenta perquè va ser el primer cop que em van agafar en una fira d'aquestes i no sé, espero no ser-me nerviosa a la fira. Una experiència única, és molt, molt interessant, amb moltes ganes de començar i bueno, esperem disfrutar-la al màxim. Eh, bé, més o menys el mateix, no? una experiència única perquè fer un treball d'aquest tipus tan, tan gran no l'havia fet mai i suposo que eh, el fet de treballar també amb gent de, de Sevilla suposo que també és un, un, una gran experiència. La Fira és una bona ocasió per aprendre a parlar en públic, per conèixer gent i per aprendre dels de més. A més, els estudiants opten a exposar els seus treballs en altres països. Jo crec que és l'aprenentatge de fer un projecte, de parlar en públic, que no és fàcil, val? el fet de conèixer gent, perquè estem parlant d'una Fira Internacional. A, a més, eh, ells són els petits, idees que vam veure en una mica de look, que els grans poden arribar a fer, i el fet del reconeixement del treball, perquè és una fira que té uns premis, que implica doncs, anar a altres països del món o d'Europa doncs, a presentar-los. L'Ivan Nadal fa anys que dirigeix treballs de recerca, però fa unes setmanes una revista nord-americana de pedagogia va publicar-li un article sobre la seva metodologia a l'hora de guiar recerques.